En les cròniques de l'aïllament escoltem veus que podeu reconèixer, veu d'artistes, de la televisió, de la ràdio. I escoltem en la ràdio d'Apunt una veu pròpia de la ràdio valenciana, pròxima i coneguda, i que sovint té moltes coses per aportar al relat. És la veu d'Amàlia Garrigós, a qui agraïm que ens acompanyi en estos programes des del confinament. I aquí preguntem ja, Amàlia, com ho estàs vivint? Què passa pel teu cos i, sobretot, què passa pel teu cap cada dia amb el confinament? És tot això un malson, no?, que ningú s'esperava. De tota manera, és que jo crec que estic fent com tot el món, que he anat improvisant les meves decisions segons han anat arribant els esdeveniments, no?, perquè no estaven preparats mentalment per a la reclusió, per al sacrifici, no?, ni la ciutadania, ni els polítics, ni els mitjans de comunicació. Tots nosaltres anem darrere, caminant darrere del Covid-19, no?, sense saber o sense voler saber la setmana passada la perillositat o les conseqüències que podia portar. Ara jo crec que la ciutadania, els polítics, els mitjans de comunicació ja anem caminant del Covid-19 i hem acceptat o estem començant ja a assumir seriosament que es tracta d'una crisi vírica, d'una crisi sanitària i que depèn de tots nosaltres que això ens faci més gran. I com és la nostra vida vírica? Aplicant conceptes com aïllament, tancament, confinament, com si estigueren deportats, no?, com si estigueren empresonats o reclosos o exiliats de les nostres pròpies vides, de les vides que ens havien creat, no?, deportats de la nostra necessària rutina vital. Ens trobem en una mena d'arrest domiciliari i qualsevol eixida al carrer, per exemple, ens n'hem de plantejar i pensar per què anem, on anem i què farem. Este ostracisme en un pis del districte de Saidia a la ciutat de València em fa replantejar la convivència. Si hem de compartir durant 24 hores seguides i 24 més i 24 més i així dies i dies i pot ser setmanes, doncs serà millor construir una cohabitació romàntica, no?, d'entrega als altres, d'amor, intentant crear un ambient estètic agradable a casa, espais nets, amb llum de matí o a mitja llum i amb ciris durant la nit, amb olors a lavanda o gessamí, que són els meus aromes preferits, comprant la millor carn per a cuinar bo, el peix de platja per a fer-lo a la sal, acompanyat d'un vi blanc de la Marina Alta, donar-nos plaers, cultivant les lectures, mirant pel·lícules, estirats al sofà, escrivint, gravant, escoltant música, perquè la música i l'amor sempre salven la vida, i també l'humor, a mi almenys. Sobretot seguint el meu animal de companyia, que és la ràdio, no? Escolte molta ràdio en directe i també en podcast durant la nit o la vesprada. Jo crec que a través de la ràdio podem bategar amb l'actualitat. Amàlia, què es traurem de tot això? No sé, perquè no eixirem exactament igual. I no sé si t'has parat a pensar com eixirem exactament d'ací, com a persones i sobretot com a conjunt, com a societat. Em fa por que de tota aquesta situació no hagin après res. O si hem après alguna cosa, i si hem d'ací amb por. Si tenim por d'aquesta experiència, serem menys solidaris i més individualistes. En canvi, si aquesta experiència ens fa créixer com a éssers humans, trobo que anirem cap a un camí de solidaritat, de cooperació, que és el que jo espero, no? A nivell econòmic, segur que anem a patir un canvi, no sé cap a on es portarà, ja t'he dit, espero que no siga una dictadura econòmica en la que sempre acabem pagant els plats trencats, la gent treballadora, i que no es convertim en una espècie de dictadura neoliberal. Vaja, espero que anem cap a la cooperació i cap a la solidaritat. I si és el meu desig i és el que jo somie, saps? Quines coses en el teu dia a dia estan desbordant-te? Quins conflictes tens ara per ara? En el meu dia a dia hi ha una cosa que em preocupa molt. L'altre dia a Consum em van furtar el mòbil, el telèfon mòbil. En una situació normal no passaria res, podria gestionar-ho d'una manera ràpida. Ara resulta que en una ciutat com València, que té vora 1 milió d'habitants, només hi ha un
una botiga de telefonia mòbil de Movistar que es troba a la plaça de l'Ajuntament de València. I aquesta gestió l'he de fer personalment, perquè m'han de recuperar la targeta amb els contactes i perquè m'han de recuperar el número que tenia abans. Aleshores, m'agafa a 15 minuts de ma casa. El plantejament és una cosa tan senzilla com això. Per eixir de casa i poder aconseguir tindre un altre telèfon mòbil, he de caminar durant 15 minuts. M'estic arriscant a que em detinguin, m'estic arriscant a que em posin una multa. Si hi ha una botiga de telefonia mòbil per a aquests casos, se suposa que jo puc anar allí perquè està oberta, i puc anar allí per a poder solventar el meu problema, no? Són dubtes de vida de la nostra convivència diària molt seriosos, perquè jo sense mòbil no puc estar. Soc periodista, freelance, treballo des de casa. D'altra banda, ma mare, 89 anys, viu al COI. Jo no vull anar allà per a contagiar-la ni molt menys, no? Però igual quan passi 15 dies, que ja he passat la quarantena, necessitaré anar a veure-la, perquè són persones que han viscut la guerra, la postguerra, i han patit molt, però la soledat es lleva la vida, la desgana, no? Aleshores és molt important estar amb els nostres majors. Si jo decidís que anar al coll, anar a ma mare, em detindran, em posaran una multa, hauré de mostrar el llibre de família per a dir que tinc una mare que em necessita. Són aquests dubtes existencials de la nostra vida actual, no? Que quotidiana. Però vaja, que te genera molts problemes per saber fins a quin punt pots actuar i fins a quin punt no. Parlem amb tu, dona de ràdio, des de fa tant de temps, i no puc evitar preguntar-te com este mitjà, tot i les crisis dels canals del segle XX, continua així entre nosaltres. Quina lectura històrica fas de com la ràdio continua envoltant-nos com una eina tan vigent? La ràdio és el mitjà que més bé s'està adaptant a tot aquest nou ecosistema que ens porta el planeta Internet, etc. A més, és que tenim moltes maneres de consumir-la a la carta, a través del podcast. Podem trobar en el podcast tot un univers temàtic, no? Que s'acobla molt bé a les nostres necessitats o els nostres interessos, i això és fantàstic. A més, en el món podcast trobem realitzacions sonores amb una narrativa fantàstica, no? Hi ha una exigència narrativa brutal, que a mi és la part que més m'interessa, o el llenguatge periodístic d'investigació però narrat amb les tècniques de la ficció. Això trobo que és fabulós, no? Per tant, el món del so està en desenvolupament i sembla que ara per ara és il·limitat. D'altra banda, el món analògic, amb la ràdio en directe, que ja sabem que a casa, a la dutxa, quan anem en el cotxe, fent les nostres tasques domèstiques, és imbatible, perquè no ens destorba, continua mantenint aquesta essència que és la ràdio, la d'acompanyar-nos. És el nostre animal de companyia, i més ara, en temps de crisi, no? De crisi social, de crisi sanitària, on la immediatesa continua existint. La ràdio és el mitjà més immediat, més pròxim, més càlid, més íntim. Per tant, està molt lluny de morir-se, tot el contrari. Està creixent i diguem-ne que aquest creixement també s'està dispersant a altres formes. No només tenim l'analògic i directe, sinó a través de digital. Podem escoltar-ho en el nostre mòbil, en l'ordinador, en el transistor, a la carta, en fi. Jo estic enamorada del so, dels continguts sonors tan gravats com en directe. Cadascun d'ells ens aporta el que volem o el que necessitem.